si us pareix, ja són les 12:05 pràcticament, vale? La roda de premsa estava convocada a les 12 de migdia. Val? Donem pas a la roda de premsa d'inici de curs de FAMPA Castelló Penyagolosa. Bueno, ja és que me coneixeu, jo soc Pep Albiol, actualment soc el president de FAMPA Castelló. Ens acompanya també Elena Martí Navarro en qualitat de vicepresidenta de FAMPA Castelló. Val? I ens acompanya també Lorena Forner en qualitat de representant de l'AMPA d'aquest centre d'educació especial, en el qual pues, avui tenim la possibilitat, no? De fer esta roda de premsa. No? Normalment este inici de curs, l'inici de curs sempre aprofita la roda de premsa de fer-la en un centre determinat, no? Que visualitzi la diversitat dels nostres associats, no? De les AMPes associades. No? L'any passat ho vam fer en un institut de secundària i enguany pues, van decidir pues, en mostra de la diversitat que tenim pues, en fer-lo en un centre d'educació especial com és el CAU. No? Lorena després al final ens parlarà un poc de què presenta el centre i de les particularitats pues, que presenta aquest tipus d'AMPes. No? En primer lloc, això dir que l'elecció de la data de presentació de l'inici de curs no és casual. No? Nosaltres des del primer moment apostàvem, en el seu moment en les meses de negociació en conselleria, de que les classes pues, començaren això un dia com avui, no? Un dia com avui o un dia com demà, s'ha d'8 de setembre, no? En el sentit que és una data que normalment sempre ha servit per a inici de curs i és la data pues, que en la majoria de comunitats autònomes de l'estat espanyol pues, comencen el curs. No? Al final, pues, realment, Conselleria ha atès més els interessos dels sindicats i les classes pues, això començaran el dia 11 de setembre, que és el proper dilluns. No? Val. Nosaltres ja sabeu que som FAMPA Castelló, val? Representem pràcticament, tenim associats pràcticament el 100% de les associacions de pares i mares de l'escola pública, val? Arribem a un percentatge proper al 92%, no? Som mostra de la diversitat d'implicació social de les AMPA arreu de les nostres comarques, val? I també volem donar a conèixer pues, que realment l'activitat de les AMPA pues, transcendeix l'àmbit estrictament educatiu, no? Sobretot en les àrees dels pobles més rurals, dels pobles més menuts, on pues, realment les AMPA constitueixen un autèntic motor del que representa la societat. No? Nosaltres podem començar ressaltant la importància que té la implicació de les famílies en l'escola. No? Pensem que el sistema educatiu és un sistema complex, però que formem part d'ell pues, en igualtat de condicions i d'importància i sobretot també de responsabilitat les famílies, els professionals d'educació que són el professorat, val? I les AMPA. No? En aquest sentit, tenim que dir que afortunadament després dels 2 anys de pandèmia, en el qual l'activitat social va ser restringida al mínim, estem començant normalment a reprendre el que érem. No? Nosaltres en aquest sentit ens sentim afavorits, no? Hem crescut durant l'últim exercici de 245 AMPes a 253, que som en l'actualitat, no? I que si voleu dades concretes representem el 91% del total de les AMPes de l'escola pública de les nostres comarques. Això a nivell estatal realment podem dir que som la federació amb més associats, no? Això és una bona mostra del vigor que tenen les nostres AMPes, no? I també realment de la feina que els últims anys estem fent des de FAMPA, no? En el sentit de que el sistema de treball de les entitats del tercer sector ha canviat totalment. No? Segur que si la digitalització ha abastat molts sectors de l'activitat social, en l'àmbit associatiu encara més, no? I sobretot en les relacions amb l'administració, on pràcticament totes les relacions són telemàtiques, digitalitzades i demés. Això ha implicat un fort canvi, vale? En la manera de gestionar les nostres entitats i des de la FAMPA, des del primer moment, ens han dedicat a donar suport i ajudar-les en tot el que això representa. No? La resposta ha sigut molt positiva per part també dels associats i pensem que en aquest aspecte estem al dia. Val? Ja parlant del proper curs, nosaltres continuem pensant que el fet més important que marca això, este proper curs, és encara la LOMLOE. No? Si recordeu, venim del passat curs d'una aplicació parcial d'aquesta nova llei educativa a determinats cursos, no? Determinats nivells. No? La LOMLOE jo penso que per primera vegada, no? Aquesta llei ja parlava d'una aplicació progressiva del nou sistema educatiu. No? I l'any passat van tindre l'ocasió d'implantar aquesta nova norma d'educar, d'avaluar en els cursos
parts i el cursos imparts i enguany ja seran els cursos de nivell part, no? L'any passat van tindre el problema perquè a data d'avui els currículums escolars estaven acabats de publicar i a data d'avui, que de començament de curs pràcticament, no estaven els materials impresos, no? Val? Enguany això no passa, no? Realment els currículums se van aprovar, si recordeu, al juliol de l'estiu passat, són els mateixos, estan vigents, no? I el que són els materials educatius ja els tenim complets, ¿vale? Ja estan editats i pues, inclús els dels cursos pues, imparts ja han funcionat, no? Val? Estem a l'expectativa això de que la llei s'apliqui en la seva totalitat, no? I inclús la mateixa llei ja preveu pues, que en funció de com evolucione pues, si fa falta pues, se produiran els canvis corresponents, no? El que vos comentava, en el començament del curs passat sí que va ser un poc conpuls en aquest sentit, no? Les famílies pues, realment desconeixíem com s'avaluaven els nostres xiquets i xiquetes, però bueno, ja portem un any d'experiència, val? I pensem que això ja implica rodatge i que les coses funcionaran millor, no? Vale. Un altre aspecte important que també marcarà el curs és l'educació inclusiva. Si sabeu, el govern anterior va fer un important canvi, no? En el sentit de legislar, no? I de legislar, en certa manera, pues, per implicar tota la comunitat educativa en un sistema inclusiu, no? Se va fer molt de treball a nivell normatiu i també a nivell d'ajudes. Queda encara molt per fer, no? En aquest sentit, perquè la llei està feta, ja se permetia també certa progressivitat, no? En aplicació d'aquesta llei, no? I el que fa falta ara són recursos, no? Estem parlant del decret d'orientació, de la llei d'inclusió, no? Tot això està en funcionament, ¿vale? Però encara trobem que hi ha certes deficiències i encara pues, fa falta que això se generalitzi a tot el sistema educatiu, no? Sí que és cert també que des de Conselleria s'ha fet esforç, no? Important, estem pràcticament aspirant o en vies d'aspiració al que és l'educació universal en el tram de 0 a 3 anys, val? Esperem que això se concrete, no? I que se continuï pues, recolzant aquesta etapa educativa, no? I en un altre àmbit, el programa Xarxa Llibres, que ara passa a denominar-se Banc de Llibres, en aquest sentit, pues, a nivell estatal, la nostra comunitat va ser pionera en el seu moment en aquest tipus d'extensió de la gratuïtat dels llibres als nivells educatius obligatoris, no? Nosaltres sempre la valoràvem molt positivament, pensem que llevant de casos concrets pues, està funcionant molt correctament, no? I el que demanaven és que aquesta ajuda, no? s'estenga també a altres nivells educatius, com és el cas de batxillerat i cicles formatius. Enguany, per primera vegada, estem a l'expectativa de que, bueno, això està ja legislat, de que s'aplica al batxillerat, val? Estem a l'expectativa de que realment això com se trasladarà a l'inici de curs. Ens costa que n'hi ha certes dificultats, però bueno, ara veurem com evolucionen aquestes coses en aquests propers dies, val? I el que demanem també que a banda del batxillerat s'estenga també a cicles formatius de la formació professional. Entenem que si se vol apostar per la formació professional i se vol impulsar, el que falta també és que estendre aquesta gratuïtat de materials a aquest segment educatiu. Hi ha un altre tema qüestió pendent, que és el material escolar. Sí que és cert que ara s'ha tret una ajuda paral·lela també als alumnes que són becaris en el menjador, de que tindran certa dotació econòmica per al material escolar, no? Però bueno, el que nosaltres sempre hem demanat que aquest material escolar mínim i necessari s'entenga com una dotació ja específica del que ofereix cada centre educatiu, no? És una demanda que tenim ahí present i que continuarem fent-la en els propers anys. Val? Continuem amb més aspectes que ara es comentarà Helena. Jo volia parlar de les activitats extraescolars. Les activitats extraescolars és un dels eixos fonamentals de les activitats de les AMPA. La seva programació s'adapta als interessos de les famílies, complementa la formació de l'alumnat i contribueix en forma notable a la millora de la imatge de l'educació pública valenciana. Malauradament, la jornada escolar continuada ha nascut desproveïda dels recursos econòmics necessaris per a poder garantir les activitats extraescolars de qualitat. Aquestes activitats són les que totes les famílies desitgem i per tal d'evitar desigualtats entre alumnat escolaritzat en l'escola pública amb diferent perfil socioeconòmic haurien de ser gratuïtes. Des de la FAMPA Castelló-Penyagolosa considerem que cal buscar la fórmula per finançar aquestes activitats extraescolars de qualitat perquè no generen discriminació dins de les escoles públiques. També pensem que la resolució que es publica anualment
posa nombroses traves a les AMPA per poder dur a terme activitats extraescolars en horari escolar no lectiu, fent-ho quasi impossible. Destacar que compartim la filosofia de la norma, però aquesta es fa inviable i impossibilita la realització d'activitats extraescolars. Ja hem traslladat el descontentament a Conselleria i continuarem fent-ho fins que s'eliminen els obstacles normatius. Ara m'agradaria també parlar de la jornada escolar. Començaria dient que recentment ha sortit a la llum un informe de l'Organització per a la Cooperació i el Desenvolupament Econòmic sobre la prevenció de l'abandonament escolar. L'informe recomana al nostre país la jornada escolar partida com a forma per a reduir l'abandó escolar primerenc, que se situa en una de les taxes més altes de la Unió Europea. La Federació acull amb gran satisfacció un informe que no fa més que confirmar el que hem mantingut durant tots aquests temps, la necessitat de tenir en compte estudis i anàlisis d'experts per avaluar la jornada contínua que s'ha anat imposant a la majoria de centres públics en els últims anys. En un context en el qual la tendència predominant apuntava cap a l'adopció de la jornada contínua, la FAMPA ha persistit en la recerca d'avantatges i desavantatges d'ambdós enfocaments, sempre per tractar d'esclarir quin dels dos models serà més beneficiós per famílies i alumnat, enfrontant-se a vegades a la manca de comprensió per part de la majoria. Si bé és cert que en els últims temps, influint per part de la pandèmia, diversos col·legis de Castelló han optat per la jornada contínua, mitjançant projectes i votació dels pares i mares, es revelant assenyalar que Castelló continua sent la província valenciana amb menor opció d'aquest horari i sent la província d'Alacant la que lidera aquest aspecte. Pensem que triar la jornada escolar no és cosa de les famílies i demanem que siga Conselleria que decidisca quina és la millor jornada. També demanem que aquest tema no estiga permanentment en el debat, ja que desgasta a tota la comunitat educativa i crea conflictes on no hi havia. Destacar que el que volem és el millor sistema educatiu possible per a els nostres fills i filles. I ara passarem a Pep, que continua. Aquest any, en aquest sentit, en l'ensenyament plurilingüe sí que presenta una novetat que nosaltres no valorem positivament i que ens preocupa en certa manera, que és l'eliminació de l'obligatorietat del valencià com a llengua vehicular per a l'alumnat que sol·licita l'exempció. Això possibilitarà que hi hagi alumnes que acaben el seu sistema educatiu sense tenir cap coneixement respecte a una de les tres llengües que garanteixen l'ensenyament, el sistema, que és el valencià. Nosaltres en el seu moment ja vam donar la nostra conformitat respecte al que significava l'ensenyament plurilingüe, en el qual se garantia que l'alumnat que estudiarà cursos en el nostre territori, en el territori valencià, acabarà la seva etapa educativa obligatòria tenint un coneixement igual en tres llengües, en el valencià, el castellà i l'anglès. Nosaltres en aquest sentit ho vam considerar molt positiu, i ara aquesta norma en certa manera trenca aquest consens que tenim. Nosaltres pensem que el valencià com a llengua vehicular de la gran part del nostre territori, de les nostres comarques, pensem que i com a llengua minoritzada, perquè ja sabeu que desafortunadament no està en igualtat de condicions respecte a les altres, pensem que necessita una protecció essencial, i que tot alumne que estudi en el nostre territori tinga aquest coneixement, perquè a banda pensem que és necessari. Reivindiquem també en aquest sentit que s'aposti per aquest tipus d'ensenyament, que se fiquen recursos necessaris i també que se faci seguiment, i sobretot en l'avaluació del coneixement d'aquestes tres llengües, que no tenim massa resultats finals en com està funcionant aquest sistema d'ensenyament. Una altra qüestió que també volem relatar és el planificant. Nosaltres, en un principi, quan el govern anterior va ficar en marxa aquest programa, ens va semblar molt
molt correcte, molt adient. Val? Les nostres AMPes van col·laborar molt positivament en aquest sentit, en detectar quines necessitats consideraven més interessants respecte a noves estructures i també a respecte al manteniment d'estructures educatives ja creades. I sí que estem trobant en els últims mesos, i inclús en l'últim any, no? Pues, certa ralentització en aquest pla. No? Pareix que, en certa manera, hagi perdut el seu vigor inicial, no? En la qual permetia pues, que moltes infraestructures se programaren en degut temps i, sobretot, els tractes de manteniment quan hi ha deficiències pues, s'efectuaren pues, pràcticament al moment, i ara trobem pues, que això no està resultant així, no? Tan satisfactori. Val? Una altra qüestió que també vull parar és el tema de la salut escolar. Si recordeu, fa uns anys parlàvem d'infermera escolar, no? I ara pues, pensem que sobretot la pandèmia ens ha donat una altra amplitud de mires i preferim parlar de salut escolar i no tant d'infermera escolar. No? Pensem que la salut escolar té que estar integrada en el sistema de salut convencional, amb professionals específics que se dediquen a visitar a l'alumnat en els nostres centres, que fan tasques de prevenció i de vigilància i d'ensenyament en aquest sentit. Durant la pandèmia vam parlar molt d'aquest tipus de qüestions i sí que és cert que una vegada acaba la pandèmia aquest tema de la salut escolar ha quedat totalment en stand-by i realment no hem percebut cap tipus de progrés. És una altra demanda que tenim pendent i que pensem que n'hauria que es començarà a parlar ja. No? I hi ha una altra qüestió que també es preocupa, és el tema de les infraestructures escolars sostenibles. Sí que s'han de reconèixer que en els últims anys s'ha fet un gran esforç a nivell d'inversió, hi ha molts centres educatius nous, renovats i demés, no? Però clar, amb el canvi climàtic ens hem donat compte que moltes d'aquestes estructures no són massa eficients. No? A nivell d'edificis públics veiem que els centres educatius pràcticament són els únics edificis públics que no tenen aire condicionat. No? Nosaltres no demanem directament que s'hi fiqui aire condicionat a aquests centres, no? Però que sí el que demanem és que hi hagi certa planificació i la creació de sistemes que permeten aminorar aquests efectes que té el canvi climàtic en els nostres centres escolars, en definitiva la calor que tenen que suportar els nostres xiquets i xiquetes, i que s'efectuen instal·lacions que tendisquen a minorar aquest tipus de conseqüències. Especialment, per exemple, en els patis, no? Si recordeu, en els patis de les escoles més antigues totes tenien en el seu moment zona jardinada, i ara realment en les noves construccions veiem que la majoria de patis se trata de zones formigonades, i el que aspirem és que aquest pati siga una zona de convivència i on puguem estar tots a gust. No? I ja, un poc, abans de donar pas a Lorena, un poc significar el treball que estem fent des de les nostres AMPA. No? Com diem, són 253 AMPes, imagineu-vos si són famílies que estan representades a nivell de FAMPA Castelló, no? I imagineu-vos també, si no n'haguera AMPA, la quantitat de serveis que són necessaris, no? Per a la societat que deixaran de fer-se. No? Estem parlant d'escoles matineres, d'escoles vespraneres, de bancs de llibres de lectura per a les famílies, d'activitats extraescolars. No? Tot això, si no estiguera a les nostres AMPA, no existiria. Ens costa que som un referent a nivell estatal de la feina que estem fent, no? I pensem que som un exemple a seguir. Jo ara sí que us agradaria donar pas a Lorena, que és la que ens ha acollit en les instal·lacions del seu centre, no? I pensem que és important ficar en valor també la diversitat dels nostres centres educatius públics, no? I també de les nostres AMPA. En primer lugar, quiero expresar mi agradecimiento a los medios y a la FAMPA por realizar este encuentro aquí en el Colegio de Educación Especial El CAU, el cual yo represento como miembro de la AMPA, ya que al estar aquí hoy nos ofrece la oportunidad de dar visibilidad al centro, conocer su ubicación, las instalaciones y comprender mejor el valioso trabajo que se realiza aquí. A nivel de familias que formamos parte del colectivo de Educación Especial, nos gustaría reivindicar las siguientes cuestiones. Deseamos poner de manifiesto la necesidad de igualdad de recursos, de condiciones de recursos que en un centro público ordinario, ya sean recursos informáticos, de ocio o extraescolares, para que nuestros alumnos tengan las mismas oportunidades y herramientas. Esto favorecerá una educación inclusiva y equitativa. Otra cuestión crucial es la carencia en los recursos de continuidad, una vez finalizada la etapa educativa. Recordemos que existen 4 opciones. Tenemos el centro de día,
programas de formación de empleo, los centros ocupacionales y residencias de diversidad funcional. Es esencial que se aborden estas deficiencias para garantizar la transición a la vida adulta e independiente de nuestros jóvenes. Y por último queremos destacar la importancia de que las familias puedan elegir el tipo de educación que consideren mejor para sus hijos, ya sea en un aula hueco, unidad especial en centro ordinario, lo que antiguamente se llamaba aula CIL, o un centro de educación especial como el CAU, como en el que estamos aquí a día de hoy. Esta elección no solo empodera a las familias, sino que también contribuye a un enfoque más personalizado y efectivo para cada estudiante. Eso es todo. Gràcies. Ja per acabar, pues, ficar en valor la tasca important que estan fent les AMPA dels centres d'educació especial. Nosaltres de FAMPA som coneixedors de les particularitats que representen aquest tipus d'associacions i d'alumnat i realment de les necessitats que tenen. Estem fent un esforç en els últims mesos per atendre aquest tipus de necessitats, fent jornades específiques i també proporcionant formació més adequada a aquests interessos. També significar que des de FAMPA Castelló estem a l'expectativa del nomenament del futur director o directora territorial d'educació. Fins al moment no tenim coneixement al respecte. En l'etapa anterior del govern anterior, en certa manera, mantenim una relació fluida en la direcció territorial, fins i tot fins al punt de planificar reunions periòdiques. Cada 2 o 3 mesos es reunien, almenys plantejaven les qüestions que les nostres AMPs ens feien arribar, i el que demanem del futur director o directora territorial que tornar a aquesta via de comunicació permanent, i també que sigui sensible a les particularitats que l'escola pública té en les nostres comarques, i com ha dit Elena, realment l'escola pública representa un percentatge important superior al 85% del tot d'alumnat. Simplement fer aquesta petició. Això simplement donar per acabada la roda de premsa i agrair als mitjans que heu pogut vindre, i estem a la vostra disposició per qualsevol tipus de qüestió que vulgueu plantejar.